El Centre d'Interpretació 115 dies de Corbera d'Ebre està enllestint un nou espai dedicat a recuperar la memòria del paper de les dones durant la Guerra Civil i la postguerra. Aquesta actuació és una iniciativa de la mateixa consellera de Justícia, Lourdes Ciuró. Amb la primera visita de la consellera Ciuró ens va fer aquesta falca, no? Va visitar el 115 i ens diu, escolteu, està molt bé, no? Està tot molt bé, però no hi ha un espai dedicat exclusivament a la dona, quan, a dona que va patir la Guerra Civil. Sigui la dona Guerra Civil al front, que també van hi haure dones que van participar al front, com dones que estaven a la rereguarda i estaven ajudant també als combatents, o estaven als hospitals, o estaven també cuidant de la família que hi havia en aquell moment, com bonament podien, no? A més, Juan ha destacat que ja està oberta la línia de subvencions per donar suport a projectes d'ens locals, associacions, empreses i particulars que treballen des de l'acció cívica, la recuperació, commemoració i foment de la memòria democràtica. Els projectes es poden presentar fins al 12 d'abril i en total el Memorial Democràtic destinarà 100.000 euros a aquesta línia d'ajuts.